fins a la reforma laboral del 1994, no? O sigui, que hagués... Josep Manel Busqueta va afirmar que cal cercar alternatives al sistema actual capitalista, ja que la dinàmica econòmica posa en qüestió la vida al planeta. Va portar diferents elements i idees per la reflexió i va assegurar que el model capitalista es basa en l'explotació a través del treball assalariat. Diguem que la sortida de la crisi doncs, no té sortides parcials. Diguem-ne, no hi ha doncs, una possibilitat de canviar alguna petita cosa o fer una petita reforma que ens torni doncs, diguem-ne, a una situació com la que teníem abans del 2007, sinó que des de la nostra perspectiva diguem-ne, el que estem és davant d'un col·lapse important diguem-ne, de l'economia, i no només de l'economia, sinó del model de societat, i que davant d'això el que s'han de plantejar doncs, són propostes de transformació estructurals diguem-ne, en diferents àmbits del que és l'economia i del que és la societat. Busqueta va afirmar que el model capitalista no satisfà les necessitats de la població, és inviolable ecològicament i col·lapsa la democràcia. Però sembla que no. El model capitalista es troba col·lapsat, que no hi ha possibilitat doncs, diguem-ne, de recuperar una situació com l'anterior, que a partir d'ara doncs, diguem-ne, la solució que s'està plantejant a la crisi doncs, per part de les èlits i per part dels governs és una solució molt agressiva sobre les condicions de vida de les persones i que si nosaltres volem doncs, una societat doncs, que estigui regida per criteris de justícia i de respecte doncs, diguem-ne, al medi ambient i en definitiva doncs, per paràmetres de redistribució doncs, molt més justos que el que el capitalisme ens proposa, ho haurem de fer nosaltres. L'economista va proposar algunes alternatives al capitalisme com un sistema amb propietat col·lectiva, un règim de producció comunitari i un poder horitzontal i no jeràrquic. Va assegurar que cal potenciar el bé comú i crear una nova cultura en una societat sense explotació ni opressió.